Els Mossos d'Esquadra van detenir el passat 5 de juny a set membres d'una presumpta xarxa organitzada que amenaçava a menors a través d'internet a fi de mantenir relacions sexuals amb ells. En l'operació s'han produït detencions a diverses ciutats i pobles, entre ells un veí de Gironella. La investigació es va iniciar el 2011 arran d'una denúncia d'un menor. Els detinguts tenen entre 20 i 47 anys i presumptament s'intercanviaven arxius pedòfils entre ells. Els detinguts també amenaçaven els menors i els coaccionaven. En alguns casos s'havien planificat trobades amb els menors, tot i que no en van consumar cap.